Premis del Ral·li Fotogràfic. El 22è Ral·li Fotogràfic de la Corrida va fer públic els guanyadors i va fer lliurament dels guardons en un acte gairebé íntim a causa de les normes sanitàries que es va portar a terme diumenge dia 4 a la sala. Josep Companyó, president de la secció de fotografia del Séquia, valorava així aquesta edició del Ral·li Fotogràfic. Bé, doncs aquest any ens hem trobat amb aquest 22è Ral·li Fotogràfic de la Corrida, doncs que el que ens faltava era precisament això, no? La corrida. I s'ha fet un concurs en el que, en lloc de ser el tema principal, la corrida, eren els tres toms de tot Catalunya. O sigui, els participants podien enviar fotos de qualsevol tres toms que de qualsevol punt de Catalunya, i els hem demanat això, una cosa especial que ens queda registrada a les fotos, que és la data de que van fer la foto i a més el lloc on es van fer. Ens hem trobat doncs que el Covid ens ho està capgirant tot. El que ha millorat bastant, diguem, la qualitat final de la foto és per una raó, perquè les fotos aquestes ja estan una mica elaborades. O sigui, ja no és la foto tal com es fa amb el ral·li, que tal com la tires, doncs es descarrega i és la que va, la que es porta amb el jurat, no? Després de veure les 186 fotografies de les 62 col·leccions presentades, el jurat es va reunir telemàticament per emetre el veredicte. Podria destacar doncs, això, que la millor col·lecció ens l'ha portat l'Andreu Noguero de Sitges, i els primers premis doncs, són per Antoni Garballo de Cerdanyola, per Daniel Font, un nascido també de Ripoll, i el tercer, el Gregorio Quesada de Sallent. Llavors doncs, hi ha fins a 10 premis, i llavors part d'aquests, dintre del 15% de fotografies, hi ha una sèrie de finalistes, que crec que són 17 fotografies més. Qui vulgui veure les fotografies podrà fer-ho a la biblioteca. Aquestes fotografies, aquest cap de setmana, diguem, estan aquí tancades, estaran a la sala, i a partir de dimarts, suposo dimarts al vespre, ja es podran mirar, o dimecres al matí, ja estaran a la biblioteca, perquè tothom que vulgui anar a veure les fotografies d'aquests tres toms de tot Catalunya, doncs que puguin anar a fer un cop d'ull. Molt bé, moltes gràcies, Josep. A vosaltres.